Hola, bon dia. Vaig explicar-vos més detingudament com participar en un fòrum d'aules. Els podem utilitzar per a preguntar dubtes, per a posar-nos en comunicació amb el professor. Quan entreu en qualsevol dels vostres cursos, veureu unes pestañetes que tenen este símbol. Este símbol és el de fòrum. Entrem en este i veieu que puc afegir un nou tema. Val? Així és com jo puc preguntar una cosa en un fòrum. És molt important que aquestes dues caselles escriviu alguna cosa, perquè si no escriviu no vos deixarà enviar. Per això teniu este asterisc de color roig. Doncs escrivim el que siga. I després, si voleu afegir algun document perquè algun professor vos ho ha demanat o perquè voleu ensenyar-li al professor la cosa sobre la qual li esteu preguntant el dubte, això es fa en esta casella d'ací. Teniu dues opcions. O bé fem la pantalla xicoteta i simplement arrastrem el document. Veiem que ja està pujat. O puc pujar un document buscant-lo en el meu ordinador. Li dono ací, añadir fichero, navegar, busque un document en el meu ordinador, obrir i subir arxivo. I ahí sí es pujaria. Una vegada ja he pujat el document, li he de donar a enviar al foro. Si no li dono ací, no arribarà. Una altra cosa que puc fer és mirar si m'han contestat. Val? Si posa 0 rèpliques és que no m'ha contestat ningú. O puc contestar-li jo a algú que ja ha escrit. Entre en el que ha escrit i ací baix li dono a responder i li puc contestar. O també puc buscar informació que ja estiga en el fòrum. Per exemple, si jo vull buscar si algú que n'hi ha en el fòrum ha preguntat com s'envien treballs i li han contestat, doncs jo escric ací dalt enviar treballs, buscar en los foros i m'apareixerà qualsevol missatge que tinga les paraules que jo he posat ahí dalt. Espero que vos servisca d'ajuda i que esteu aprenent molt. Si no vos funciona algun fòrum o no vos funciona alguna cosa d'aules, envieu-li un missatge al professor, perquè nosaltres també estem aprenent a utilitzar aules i de vegades no ens hi ve a la primera.